jo soc Maya Triay, ballarina i creadora aquí de Mallorca. Jo soc en Carlos Bonot, soc el creador de l'Espai Sonor, el projecte de Maya Triay. I junts estem ara mateix passant uns dies aquí a Eima, a l'espai de creació, amb un projecte que justament va començar també en aquest espai fa 2 anys aproximadament, que és el projecte de Ella Regadera. I específicament ens estem centrant en la investigació de l'espai sonor, no? Creant uns paisatges i uns ambients una mica diferents del que teníem per veure en quin to i en quina posició ens du el projecte. Ara mateix no tenim cap tipus d'expectativa o de, diguéssim, objectiu concret, per la qual cosa està sent una investigació molt gustosa d'experimentar amb sons, amb improvisacions i com aquest diàleg entre cos, música, cos, va generant diversos contextos. Exactament.